Bona tarda i benvinguts. Avui clausurem el cicle Les veus de la lectura que hem organitzat la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall i el Centre Cívic Vila Florida. Teníem ganes de fer lectura en veu alta perquè, de fet, encara que ens n'oblidem, és la nostra primera lectura. Quan comencem a llegir, llegim en veu alta i fem que, per exemple, els nostres pares ens escoltin. I és un hàbit, aquest de la lectura en veu alta, que la majoria anem perdent. Normalment llegiu en silenci. La lectura en veu alta, però, facilita la comprensió lectora, a més d'ajudar a desenvolupar tècniques d'expressió oral. Com si fóssim actors, la lectura en veu alta també ens permet interpretar. I què podem dir d'escoltar una bona lectura? És un plaer que ajuda a aprendre a escoltar, una cosa tan difícil i que necessitem tant avui en dia. I també ens fa venir ganes de sentir històries o fins i tot de llegir-les i donar al fons el que la biblioteca li interessa. És per tots aquests motius que vam decidir de fer aquest cicle al mes d'abril, mes de Sant Jordi i mes del llibre de la lectura per excel·lència. Vam fer un acte d'inauguració a començament de mes amb l'Amparo Moreno, que ens va llegir en veu alta i amb la gràcia que la caracteritza textos a l'entorn de la lectura i de Sant Jordi, justament. I després de Setmana Santa hem dut a terme uns tallers per adults a la biblioteca i hem practicat l'art de llegir en veu alta, l'entonació, el ritme, la vocalització i la pronunciació a través de textos com ara contes i poemes. El taller l'ha dut a terme en Jordi Moixí, de Vic Formació, que ha fet treballar molt els companys que ara veureu. I avui, per fer la clausura del cicle, farem lectures dramatitzades a càrrec de tots els participants. De segur que ells i elles han gaudit i han après, i nosaltres avui ho podrem apreciar. Gràcies, Jordi, que tenim aquí al darrere. Gràcies, alumnes, que no em senten perquè som fora. I gràcies a vosaltres per acompanyar-nos. Bona lectura a tots. Despert, sota la llum que cau, boirosa com un mar ple de cortines, ensorrat, la son que va al seu ritme, grata, empeny, xiscla, alça ampolles, vetlla i té la clau del pany del port de l'univers, vora un llarg vidre de formador entelat amb teranyines, ben enfront d'una ombra que em segueix. Tinc un silenci, m'acerc i no m'atrop. Per explorar, com de profunda és la gruta que s'obre aquí, a la boca de l'estómac. Pessigolles i úlceres. Contradiccions. Escriu. Ho fa perquè confia en l'escriptura. Creu que és fanal i foc que guiarà el descens. I és cert que s'il·luminen les parets d'un jo de cera que al mateix temps prou es va desfent. T'espero i sé que vindràs. Se'm fa l'hora cançonera, que qui espera, desespera. Enyoro el jou del teu braç, on el meu cos troba força, que sóc la flor que es coll torça, si es queda sol en el vas. Em cal aquell entramat de llaços i serpentines que només tu saps amb quines arts tan dolces estrenat. Sento que vindràs aviat. Vull desfer-me de neguit i que tu no trobis noses quan vulguis collir les roses que em floreixen dins del pit.
Catalunya d'així? El dia de la partida, mitja vida conduïda, l'altra vinguem-me, però això necessita. Avui, a terres de França, i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, està enyorança, viure. Quina petita pàtria encercla el cementiri. Aquesta mar cinera. Turons de pins i vinya. Pols de rials. No estimo res més, excepte l'ombra viatgera d'un núvol. El lent record dels dies que són passats per sempre. T'espero i sé que vindràs. Se'm fa l'hora cançonera que qui espera, desespera. Enyoro el jou del teu braç on el meu cos troba força, que sóc la flor que es cull torça. Si es queda sol en el vas, em cal aquell entramat de llaços i serpentines que només tu saps amb quines arts tan dolces estrenat. Sento que vindràs aviat. Vull desfer-me de neguit i que tu no trobis noses quan vulguis collir les roses que em floreixen dins del pit. Amor, em plau la teva veu tan fina i el teu mirar sorprès, interrogant, quan la tendra duresa de la sina m'endolceix la duresa de les mans. Em plau saber-te vora meu, quieta, i llegir-te en els llavis el desig, i veure tremolosa, insatisfeta, si malmet el silenci algun trepig. Perquè un gust nou que encisa i que perdura s'ha reserat el teu posat incert, i ets picant com la fruita poc madura quan jugues amb els ulls a no ser pura, amb els ulls tan intensament oberts. Si em saps el ple, no estalviïs el vers, que el goig de mar no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre els llavis que l'amor perdura. No vegis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans sense altre fruit que l'oreig entagalta? Deixa't besar, i en el pit, a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Quan vegis, veu, cull el veí del temor, besa en el coll, la més vella contrada. Deixa't besar, i si et quedava enyor, besa de nou, que la vida és contada. Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué a mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser. No moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. T'espero i sé
sí que vindràs. Se'n fa l'hora cançonera, que qui espera, desespera. Enyoro el jou del teu braç, on el meu cos troba força, que sóc la flor que es contorça si es queda sol en el vas. En cal aquell entramat de llaços i serpentines que només tu saps amb quines arts tan dolces has trenat. Sento que vindràs aviat. Vull desfer-me de neguit i que tu no trobis noses quan vulguis coir les roses que enfloreixen dins del pit. Quina petita pàtria encercla el cementiri, aquesta mar, cinera, turons de pins i vinya, pols de rials. No estimo res més, excepte l'ombra viatgera d'un núvol, el lent record dels dies que són passats per sempre. Veig flors i penso en tu. Faré portar-les a tu pel dolç camí de cada dia, que omplin d'aromes davant meu la via. Després, vora teu, vindré a honorar-les. Grat em serà tenir-les davant nostre a l'hora de parlar de l'amor meu. Vers el gelo florit baixar el rostre, tot alçant els meus ulls el somris teu. Tu triaràs una poncella encesa, al damunt del teu pit la clavaràs, i amb moviment de signe a bellesa, arquejant el teu col, l'olorarràs. En sentir la letèria amb què la mulles, el fred constant del teu vell rostre ardent, la rosa adreçarà totes les fulles i es badarà desesperadament. I encara em mig riuràs, més quan me veges de tu a la flor, mentre joveu així, moure l'esguard, guspirejant d'enveges, fugiran sec, tot confiat somrís. Cap a la part del Pirineu, vora els serrats i arran de mar, s'obre una plana rialera. És l'Empordà. Salut, noble Empordà. Salut, Palau del Vent. Portem el cor content i una cançó. A dalt de la muntanya hi ha un pastor. A dintre de la mar hi ha una sirena. Ell canta al dematí que el sol hi és bo. Ella canta a la nit de lluna plena. Ella canta. Pastor, me fas neguit. Canta el pastor. Me fas neguit. Sirena. Si sabessis el mar com és bonic, si sabessis la llum de la carena, si baixessis series mon marí, si pujasses ma joia fora plena. La sirena es feu xicançà, i un xicançà al pastor de la muntanya, fins que es trobaren al vell mig del pla, i de l'amor plantaren la cabana. Fou l'Empordà. A Catalunya, d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui, en terres de França, i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança,
Anys d'enyorança, viure. Mon cor estima un arbre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita en les ventades que topen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va la fontanella ses ombres a besar. Més d'ell, ungir d'aroma sa testa consagrada i li donar per tron l'esquerpa serralada per font l'immensa mar. Quan lluny, damunt les ones, renaix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell cacativant. Lo crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor que puja sent l'ala gegantina remoure son fullam. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta. Revincla per les roques sa poderosa rel. Té pluges i rosades i vents i llum ardenta. I com un vell profeta rep vida i s'alimenta de los amors del cel. Arbre sublim, del geni naceix la vida imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa son ramatge lo cel que l'enamora, i té el llamp i l'oratge per glòria i per delit. O sí, que quan a lloure bramulen les ventades i sembla entre l'escuma que tombi el seu penyal, llavors ell riu i canta més fort que les onades i vencedor espolsa damunt les nuvolades sa cavallera real. Abre, mon cor t'enveja, sobre la terra impura, com a penyora santa, dureix el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. O vida, o noble sort. Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure tes plantes la mà del món irada i tes cançons valentes aniran per la ventada com l'au dels temporals. No me ven, ciérralos un momento, olvida distancia y tiempo, así podrás sentir que sigo aquí. ¿Pensabas que no iba a estar contigo? He esperado como tú este momento y no me lo podía perder. Mi niña, mi bebé, que hoy da sus primeros pasos de mujer. Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida.
l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Tot ho he perdut, l'honor i la riquesa, les corones de llor que he somiat. Me diu germà la rona de pobresa, s'avergonyeix de mi la vanitat. Tiri per la finestra ma fortuna, veient millor fortunes de venir. Quan llançava les coses d'una a una, les ales me sentia lleugerir. Me vingué amb la pobresa la bonança. Perdent los béns, també em perdia el jou. Si de res jo tenia la recança, me deia Déu, de mi no en tindràs prou?